Benvingudes i benvinguts a La Guàrdia, un podcast on parlem de música sense filtres, ni etiquetes, ni elitismes. Després de fer un programa sols, tornem a tenir convidats amb un grup que acaba de treure el seu primer EP per convertir-se en una d'aquestes bandes a tenir en compte de l'indi català emergent. Són Àngela Dorn i tenim amb nosaltres a la seva cantant, Àngela Balcells, benvinguda. Hola, què tal? I el seu bateria, Joan Coll, benvingut. Hola, bones. Mira, la primera pregunta que li fem a tots els convidats aquest any, i potser ja ho sabeu perquè sé que ens escolteu, és que ens digueu l'última cançó que heu escoltat a Spotify. Llavors, busqueu als vostres mòbils què és l'últim que heu escoltat. Mentrestant, ens presento a la resta. Jo sóc el Jan Romaní. Avui l'Ignasi no hi pot ser, però tenim Marc Ferrer. Què tal, com estàs? Això del concepte indi català fa una mica mandra, no? Ai, calla, després entrarem més concretament. Jo vaig a la jugular. Però jo ara dic alguna cosa per ficar una mica, per saber de què estem Etiqueta parlant. cutre. Vinga, vale. Sí. I Alexandra Navas, com estàs, Àlex? Molt bé. No em queixo com aquest sábado. Teniu cançons? Tenim, jo crec que sí, l'Àngela no ho sé. La darrera és una que es diu Cookie Chips, del Regis Nou. És un rapper irlandès, crec, i està molt pesat avui. Li he passat en Víctor i tot, el nostre baixista, li he passat la cançó perquè m'ha flipat. I toc tot l'he en bucle amb aquesta cançó. Molt bé. Rap irlandès és una mica difícil d'entendre, no? Si el rap de per si ja... Crec que ell és irlandès, però és que l'he descobert avui, I no sé si ha fet carrera als Estats Units, no sé què, però està molt bé. Val, que guai. I tu, Àngela? No val buscar, Sí, s'ha d'aquí rebuscant, l'últim que... L'última. No, és que s'ha escoltat ella mateixa. Ja es creu aquí, és que clar, l'última és la que us he proposat avui, pel final del... Ah, vale. Llavors pots dir una altra perquè aquesta ja sona. Sí, clar, he estat escoltant aquesta... A veure, em surt... Espera, bueno, vaig a dir això. Em surt un àlbum, és igual, Clear Western Sky, Chachi, o sigui... S'està inventant, Estàs fent com paraules en plan... No, o sigui, és ambient, és d'igual, és per rotllo música de meditar, coses així, o sigui... Perfecte, això és important també, aquesta música. Crec que us serveix, no? Però medites o quan estàs a la dutxa et fiques aquesta música o...? Va sonant. Vale, sí. Per fer coses. No només és meditar, però va sonant per la casa, sí. Fantàstic. Molt bé, estem gravant el programa que encara no ha sortit el treball, però quan surti el programa ja haurà sortit, per tant, ara parlem tota l'estona com que ja ha sortit. Quins professionals dels timings, per favor. 6 cançons que anirem escoltant al llarg d'aquesta part d'entrevista, perquè com que dura 20 minuts i l'entrevista també, doncs perfecte, llavors comencem amb la primera, que es diu No puc, no vull, no sé. Mai sabia que explicar que diria que ens fem grans. Et vaig trobar més del que ahir. Saps la mare va fer més feliç. L'EP es diu Res dura gaire estona. Això vosaltres ho veieu com una cosa optimista, tipus, no et preocupis que tot passa, o pessimista, rotllo, estem molt poc temps i ens morim ja? Això tu, no, Jan? Això és el que te'n preocupa. Jo tinc la lectura pessimista. Quina lectura teniu vosaltres del títol? Clar, en realitat és bastant oberta, llavors no sé si la vull definir. No voleu donar resposta perquè els oients... També és curiós perquè també vol dir que tot dura molta estona, no? Llavors, al final, bueno, tracta sobre el temps, sí, tracta l'efimeresa una mica de que tot passa molt ràpid i quan l'estàs vivint. Sí, bé, també dona el nom d'aquest àlbum, surt d'una cançó, que és la cançó que tanca CP, de fet, i escoltant aquella cançó i la lletra, crec que s'entén una mica millor, no?, per on va tot. La posarem l'última perquè l'escoltarem Increïble. per ordre. Aquí hem parlat més d'un cop del concepte bedroom pop, vam parlar amb el Ferran Palau, amb la Maria Gen i tal. Vosaltres us identifiqueu dins d'aquesta etiqueta o no? Bedroom pop, jo ho diria més aviat en quant a orígens, quan estava més aviat jo sola a casa fent demos, però ara mateix no. O sigui, és més que la idea surt de l'habitació, no? Exacte. Que és una mica la idea del bedroom pop, però no gens pel so, no? Exacte. Vull dir, exacte. O sigui, anem a buscar, jo crec, Sí, no? Anem a o sigui, intentem que el projecte Àngela Dorn
bueno, tinc un pas més professional del que potser pots fer tu amb els teus recursos a la teva habitació, que és com jo vaig començar i feia bueno, bàsicament autoproduïm-me, fent demos, o sigui, algo molt senzill, bàsicament. Però sí que al final la idea d'habitació sí que és veritat que és un espai que t'acull, no? I sí que en això em sento molt identificada. Sí, en quant a composar, en quant a crear, tot passa a l'habitació. Després hi ha moltes més guitarres, hi ha com molta més ràbia, més crida, Exacte. tot això. També intenteu trencar una mica d'aquest estil més intimista, indie català, que es porta bastant ara, o sigui, també voleu sortir una mica d'aquí? Sí, també venim d'escoltar una mica, no?, aquest tipus de música durant molt de temps i també cercàvem això. Sí que les lletres que escriu l'Àngel i composa les cançons són molt íntimes i no, xerren des del seu jo i tal, però sí que cercàvem crear una mica més de renou, no?, i crear una mica més aquestes guitarres que sonen de fons i, bueno, ficar més canya al final, amb temes que sí que poden ser més íntims, però ficar una mica de canya en forma perquè també hi ha com una ràbia ja continguda que està guai. Els directes, com a mínim, ho feu molt diferent. Vull dir, el directe no té res a veure amb el Ferran Palau. No sé si tu els has vist en directe. Jo no els he vist en directe. Tu els has vist en directe? A l'Helio, per exemple, no em poder fer cançó quasi perquè ho pataven tots els límits. I jo no vaig escoltar l'Àngela quasi cap cançó. Era karaoke. Oh, no! Això és culpa de l'Helio, no? Clar, que és culpa d'Helio, perquè foten tanta tralla a la bateria i guitarres i tal. Ostres. Bueno, és això. Sí que és veritat, coincideixo en que les lletres tenen importància i, per tant, la veu sí que està com en primer pla i aquesta dolçor, aquesta intimitat, crec que ho porta molt la veu, però després sí que hi ha tot un ambient que volem recrear sonor, de mur de so, bueno, mur de soroll, que et dona com molta expressivitat, no? I et dona aquesta canya, aquesta ràbia, bueno, eleva com aquest missatge en decibels. Perquè influències musicals, quines diríeu que teniu? Clar, és que moltíssimes. Sí, aquesta pregunta, moltíssimes. Horrorosa, no? Jo no sé què no cap. Hòstia, Bad Bunny. Clar, és que bevem... A veure, sí que és veritat que hi ha una part molt nostàlgica nostra de beure molt dels 90, en general, però és que amb molts gèneres diferents sí que... Bueno, sí que els grups alternatius sobretot ens han marcat molt això dels 90. També altres gèneres com el bedroom pop. Què més? Bueno, vull dir, el dream pop, perdó. No sé, Joan, ajuda'm. Sí, no? Coses d'aquí, és que ho has dit mil vegades tu també, no? Des de Frankie Cosmos, pues, clar, passant per Jo la tengo... Com Frankie Cosmos, per exemple. Grau Escampo, per un altre costat... Sí, Dream Pop podria referenciar Molly Nilsson, Beach House... Clar, és que em sento una mica... Com... American Football, no sé. American Football, és que hi ha moltes coses, sí. I després també altres que per mi han sigut com més pioneres, PJ Harvey, Patti Smith, i en format banda, doncs Big Thief, My Bloody Valentine... Clar, llavors dius, ostres, què està passant aquí, no? On acabem, no? On acabem la llista? N'hi ha moltes, però també crec que és la gràcia del que fem, que de cop podem fer una cançó d'un estil molt melós i l'altra doncs, és més estrident. No? El que mola també és que com durant la cançó també com toqueu bastants pals. Una cançó potser comença molt dolça i després li foteu més canya. Crec que és com també l'evolució aquesta el que a mi em mola bastant. Sí, la veritat és que tendim a la progressió aquesta. I llavors sí que acaba com... Sí, hi ha un punt èpic al final. Sí que és veritat. Això que estàvem escoltant és Un malson més i passem ara a No em cal. No em vull despertar, no cal, no em puc controlar, no cal, no em vull haver dit, no cal, no em vull amagar, no cal. Abans escoltàvem Un malson més, aquesta comences dient No em vull despertar, el teu nom artístic és Àngela Dorm. Què passa amb el tema dormir? T'agrada molt dormir? Narcolèptica potser en algun moment. De tot. Insomni, o sigui, em puc adormir a una cadira. Clar, bueno, és un tema, el tema de la nit, la nocturnitat, que alhora m'inspira, és a dir, quan tinc insomni doncs pot ser molt productiu i puc posar a composar, però alhora també, bueno, això, el món dels somnis, o sigui, el fet de dormir en si també hi ha una part molt activa i també m'ha arribat a inspirar i a suggerir imatges doncs, més això, bucòliques o interessants, no? Llavors és un tema que sempre m'ha interessat i d'alguna manera ho he juntat a nivell identitari amb el projecte i acaba sent com aquest alter ego.
Tu, Joan, què tal? Com dorms? Jo m'agrada dormir, però a nivell creatiu crec que som més hàbils els de matins. Sí, tu et Jo crec despertes que molt sí, d'hora. jo crec que sí. A tu se't dona bé. Les nits per sortir, no per composar ni Prioritats cares. Com ha de ser, 100%. Treballa poc i sortir molt. Exacte. Anem una mica als orígens. Vosaltres sou amics de la uni? Tot el grup, tots 4? Hosti, el grup el vam començar també amb la Laura, que ara mateix no està activa a la banda, però sí que els 4 que vam formar banda érem de la uni. Sí, llavors ara està l'Ari, que és un altre membre, que és la guitarrista d'ara, i llavors amb ella ha sigut més recentment, però sí que originalment érem els de la uni, sí, des de fa 10 anyets o així. Sí, no Bastant són tan joves, tampoc. Ja. Què veu estudiar, junts? Comunicació audiovisual. Sí. Molt bé. I Ja us pega. Hi ha molts diners a no comunicació sabeu de res, audiovisual. però al final... En canvi, la música us fareu rics, eh? Exacte. La comunicació no, però amb la música, bueno... Sempre no. bones decisions, sempre. Sabem triar. Estem fent un El podcast. sector. vull dir que Pares i mares nosaltres. orgulloses, sempre. I, bueno, potser es nota en aquest sentit de que ens agrada curar, no?, també a nivell del projecte, doncs a nivell d'imatge, a nivell de vídeos, bueno, estem motivats en aquest sentit. Perquè ja, quan estàveu a la uni ja veu parlar de fer un grup i tal, això ve després... Que va, en realitat no. Vull dir... A tu et vam m'ha escriure... de rescatar de sostracisme total. No érem amics, no? Ja no aneu més No, amics. eren col·legues, però jo feia molt d'any que no tocava, per exemple, i va ser, pues, no, 2020? Sí. Sabíeu que acabat ja la uni? Sí, Ah, la uni vale, la vam vale, acabar el 2015, no? Ostres, sí que sou viejos, eh? Sí, som molt vells. Sí, és que semblem més joves. Sí que sembleu més Ja joves. Conserveu bé, Sí, conserveu bé. Vale, no, la cosa és que va passar bastant de temps des de que vam acabar unis, perquè, bueno, al final, cadascú acaba fent el seu recorregut i, de fet, jo crec que ni sabíeu que feia música i que feia... Bueno, la algo, festa d'abans que havies fet, tot sí, això, sí, alguna coses. coseta, Bueno. però vull dir que jo tampoc m'atrevia a ensenyar el que feia les cançons i, de fet, va ser atrevir-me a començar, a ensenyar-li a gent propera, i un d'aquests va ser el Víctor, també, que amb ell és dels primers que també li vaig enviar a la Laura també, i el Joan, ja et dic, també el vam rescatar. Total. Però és que es va sumar rapidíssim, o sigui, va ser enviar-li alguns temes, fer grup de WhatsApp i sí, sóc el teu bateria, jo. Totalment. I estava molt contenta. Sí, va ser molt guai. Sortir molt orgànic tot, Sí, molt va ser molt fàcil. orgànic. Això és... Després, quan s'ha sumat l'arbre, també va portar amunt i va Sí. créixer tot molt aviat i va ser molt guai. Sí, també és veritat que, època postpandèmia, jo crec que teníem moltes ganes també de Exacte. tirar endavant coses i es va notar, sí. I el 2021 veu concursar al Sona Nou. Què tal va anar l'experiència al Sona Nou? Ah, no sabia això. Hòstia. Sí, ara ho pensava, de fet no va ser 2020, va ser 2021 van començar. Vale. Van començar 2 mesos abans del Sona Nou. Vale. Van començar a assajar, va començar a anar guai, fèiem assajos i molava el que fèiem, els temes que ell havia portat sortien, i ven anys de l'un dia i diu, hòstia, tenc una idea de presentar-nos en el Sona Nou, com ho veus? I nosaltres, what? Per això no veu guanyar, no? Perquè encara no estàveu preparats. Bé, va ser, la nostra primera bola va ser el Sona Nou. Clar. I, Clar. no sé, crec que la Laura no havia tocat mai en directe, no? No sé. Amb acústic ella... Saps? Sí. Jo feia I un jo munt que guitarra tocava. tampoc, o sigui, jo estava com amb algun tecladet en una No, altra en banda. tocar perquè hi però- havia gent molt bona, evidentment, no va ser culpa nostra, hi havia gent molt bona que va guanyar, però... Ah, sí? Sí, no? No sé. Jo ho deia per quedar bé ara, però no me'n recordo. No sé, tu sabràs. Jo no sé que no ho sé. No, M'ha sorprès l'afirmació. bàsicament això, que o sigui, jo ho recordo com un sprint, o sigui, vam fer Sí, sí. moltes hores d'assaig, o sigui, ens vam convolcar i llavors es va veure en aquell concert, no? I, vull dir que nosaltres estàvem flipant també, Sí, però sí. per tota aquesta part orgànica de que ha anat fluint. El que passa que, clar, jo ara miro aquell concert i dic, bueno... O sigui, Jo no el miro directament. Va, És que no el volem primer mirar, directe va no el ser- volem mirar. No vau fer com el típic directe amb col·legues... Abans? No, ni això. Ni ni un, això. No, és Pum. que ni això, tot eren assajos. I llavors, jo què sé, les cançons allà sonen a per 4 o per... Uau. O sigui, estàvem Sí, nerviosíssims. rapidíssimes, Sí. Jo desafinant, bueno... supercrues. Sí. Una altra història. Però bueno, Però et dona- va servir molt, també. Sí, vull et dir. dona un altaveu, Home, és no? Un començar lloc... per todo lo alto, en veritat, està... En plan, com de Sí. cop i volta llançar-se Sí. a un És això, concert tots tan teníem totxo. com ja una experiència més amateur amb la música, però estàvem oxidades. Llavors aquest projecte, no, Àngela Dorma ens va motivar I anar allà també era com un compromís de dir, vale, si anem aquí, després això ha de seguir. Vagi bé, vagi malament, vull Clar, dir... Sí. Ojo a la listening party, vull ficar de bucle aquesta actuació. Després dels vídeos... Projector allà, tot xíssim, de no? bucle, Claro. No, sisplau. A més, l'àudio crec que tampoc està molt Clar. fino. Todo mal.
Tothom amb mascaretes, tothom assegut, també el públic, no? Era com... Sí. Un planazo. Sí, sí. Seguim escoltant l'EP, anirem ara on anirà el cel. On anirà el cel quan tanqui els ulls després de la tempesta? On anirà el cel quan ja no hi siguis, quan ja no Abans parlàveu dels vídeos, i en aquesta cançó el vídeo és una mega fumada. No és el que he escrit una espasa, tu liant-la per allà. Total. Pots explicar una mica què onda? Perquè jo quan la vaig veure vaig quedar amb una cara de... Segur que ho voleu. Jo 100%, la veritat. Vale, o sigui, el concepte... Vale, com començo això? No m'he preparat. O sigui, el concepte era Joana d'Arc, vale? Lluitant contra ningú. Vale? O sigui, vagabundejant, o sigui, com al final és la pròpia pregunta retòrica, no? Que no hi ha una resposta i, per tant, o sigui, hi ha un punt d'absurditat, no? En el que està passant. I alhora lúdic, perquè també em ric i passen coses més aviat divertides. Però al final, si esteu d'acord amb mi, la sensació és més de vagabundeig, o sigui, com més preciosista, hi ha dos personatges, creant un contrast entre ells, un més adorant aquest cel o mirant-lo o bueno, estan de forma plàcida i l'altre més doncs, lluitant amb l'espasa i passant-s'ho com teta. Llavors era molt generar això, generar aquest contrast. Però bueno, tant aquest videoclip com el de No em cal, la veritat és que volíem que fos joc, sobretot. Són bones fumades, sí. Vull dir, la gent que ho compra per primera vegada, jo crec que M'ho compres? No, 100%. Però és que ho has d'explicar, has de fer un vídeo a part fent l'explicació de la directora. Ja. Bueno, és que a vegades tampoc Ja cal. mola. O sigui, ja està bé que se separi de la lletra o que suggereixi altres coses, sí. No, mola molt. Sí. Avui teniu la listening party a l'Helio Gabal, bueno, ja haurà passat això, quan això surti. L'últim ell ja en va vomitar, només ho vull recalcar. va fotre la pota. Això no s'ha dit aquí. No dins de l'Helio Gabal, jo mai he fotat dins de l'Helio Home, Gabal. seria molt poca Està vergonya. i dice que de cop i volta, on està el Jan? I l'Ignasi diu, ha anat a vomitar. I vale. Ara torna. Bueno, aquell dia demanar els 4 a 3 en 3. Era Nadal, que s'entengui que és ja està. l'àpat de Nadal. No, va ser vergonyant. Sempre una excusa. És que... Canvi de tema, quins Més abusat de cop i volta, Jan? Vinga, parlem. concerts teniu? No, aquell dia no salva ningú, ja t'ho dic, Ja. Jo demanava 4 de 3 a 3 perquè pensava que estàveu tots i me l'havia tots jo perquè estava sol fent de DJ, vull dir... Jo em vaig trobar un ovillo de llana a la butxaca i resulta que Era era el meu. Ferrer. Bueno, coses que passen. Bueno, Quins concerts teniu ja preparats per presentar l'EP? És que és un goig, això. Ha tret el mòbil per buscar el calendari. No, si tenim tot el calendari. Si algo tenim en aquest grup és que l'organització n'hi ha, vamos, perdona. Se us veu, Sí, la sí. veritat. No, tu ja no hi veig, no dubtes veure. Ah, no hi veus? Vale, el tenim el 10 a Vic, amb la Maia Miranda, a Hivernaries, i el dia següent, a l'11, a la Sala Club, a Mataró, amb Sons of Meth. Sí. Què més? Vale. Setmana següent, el 17, al Let's Festival, amb Supergegant i Remei de Calafresca. I el dia següent, no, empalmem dos setmanes bastant mogudetes, amb la Guineu, a la Sala Vol, que presenta àlbum. Llavors, això al març, perdona. Estava dient dates, però no havia dit que era el març. Dos primers cap de setmanes de març, no? Exacte. Algo així. Molt bé. El segon i Déu-n'hi-do, tercer. però talet. Pues, Sí, al febrer el tenim més opcions. tranquil, però una mica per disfrutar la sortida de l'EP, ubicant-se... Bany de masses, no? Tot això que ve ara. Avui l'Helio, que no podreu ni sortir de l'Helio. Clar, estem preocupats. I preparar en directe, perquè és que estan sortint cançons noves, Total. vull dir, bueno, no parem, o sigui, des de fora, clar, són coses que no es perceben, però sí, estem reenfocant una miqueta el directe. Jo vull parlar amb l'Ignasi, que l'any passat, sense cap EP i potser amb 2 cançons, ja veu fer bastants concerts. A Barna, per exemple, en veu fer bastants. I això, o sigui, em sorprèn, no sé com ho veieu vosaltres des de dintre, perquè hi ha molta gent que potser porta 2 discos i potser no han fet tants concerts com vosaltres amb 2 cançons. No sé com ho veieu des de dintre, com ho identifiqueu. Molt heavy, no? Sí, jo vaig... Assustats. Sí, estàvem flipant, en veritat, perquè era molt maco, sobretot, o sigui, van sortir moltes sinergies de gent que t'escriu directament i això és molt d'agrair, vull dir, no va haver-hi com tot una estratègia al darrere molt pensada en aquest sentit. No, que va ser tot bastant... Sí, no? Gent que mos escrivia per anar a tocar amb ells Sí.
Algunes coses que sortien pel segell també, com es deien... Llavors sí que és veritat que també vam fer... Bueno, ens vam moure apuntant-nos a concursos, convocatòries i fent xarxa també al Centre Cívic, al Vereda, per exemple. Clar, també van sortir boles també d'allà, al Vereda, uns quants. Exacte. Llavors vam anar tirant d'organitzacions, grups... Que guai. Gent propera d'altres grups. També Indian ajuda, no pot ser. L'estructura d'Indian és bastant forta ara mateix, no? Llavors potser també això també us ha ajudat, no sé. Potser el Ludwig té 40.000 bolos que no arriben a tots i dius, mira, aquest any ja dorm. Clar, jo crec que com coses com tocar el Primavera Sound, segurament si no haguéssim tingut Indians, clar, si no hagués estat Indians darrere, no? Doncs no ens haguessin escrit a nosaltres, ei, toqueu, no? Jo crec que coses així sí que es noten. Després d'altres concerts que et pots autogestionar o que pots... Per exemple, podem produir nosaltres i sí que fem molta feina també. Tot això sí que estem allà. Sí, no, però el que dius d'Indians sí que és vera, perquè pot ser que a Polseguera tenia un bolo a la Jascava i mos diuen altres a través d'Indians, vull dir, com per tocar amb ells, jo que sé. Sí. Vull dir que sí que a nivell de bandes pot ser nutrint una mica així i està molt guai. De fet, estaria molt bé seguir coincidint, no? Vull dir, em toques amb Pèsol Farèstec, Polseguera, Rombo, Valius, també, Supergegant. La Santina. La Santina. Ah, doncs portem... No, clar. No sabia tots, quasi, tinguis. Sí. Ara falten els feats, només, no? Hauríem de fer feats en tots aquests. Teniu feina. No teniu prou cançons per fer feats. Feats! Total. Seria xulíssim. La versió de Luxe amb cadascuna amb una persona d'Indian. Exacte. Estaria bé. Vale, per tancar l'entrevista faig això que fem opinions ràpides, vale? Amb una paraula. Jo us dic un concepte, persona, i vosaltres amb una paraula em dieu la vostra opinió. Primer un i després l'altre. Primer un i després l'altre, sí. No us ficareu d'acord a tenir... Ojalà coincidissin. Primer tu, Joan, que tu ets més ràpid que jo. No ho sé. Vale. La Núria Graham, que és la següent convidada de La Guàrdia. Spoiler. Sí. Brutal. Una Witcher. Molt bé. Ho he dit bé, no? Suposo. Sí. El Be Real. Graciós. Rutina. Eurovision. Peresa. M'ha vingut la Rosa d'Espanya, però vull dir així ràpid. Sí. M'he anat molt enrere. Vale. I el mes de febrer? Aniversari. Felicitats. Party. Party per... Sí. Per la listening party. Sí, la idea era contestar ràpid. Sí. No, bé, clar. No fareu preguntes. El que et ve al cap al moment, no? Si pensava que era això. Sí, no, ho heu fet molt bé, ho heu fet molt millor que la gran majoria de gent que li faig això. Vale, doncs, amb això de que m'entrevista em toca posar cançó cap a la següent secció. Llavors, jo com que a mi el febrer em transmet sobretot tristesa i merda, vale? És el pitjor mes de l'any. És un mes trist. Bueno, no està fent bon temps. Em sap greu per qui sigui cumple, però... Cada mes, porta des de novembre, cada mes diu això és el pitjor mes de l'any. És que el novembre tampoc és Però bé, si és el pitjor de l'any, almenys és curt. Sí. Això és veritat. D'octubre a març... L'únic bo... Aquest gener ha tingut 40 dies, ja no sé si vostre, però... Però que el millor del mes sigui que és curt, ja ho diu tot sobre el mes. Saps què vull dir? Sí, doncs jo he dit party, saps? No, però perquè per vosaltres és un bon mes. Punt de vista. Traieu l'EP i tens l'aniversari. Got mig freix, sisplau. Sí. Bueno, jo porto una cançó tristota, però que m'agrada molt, d'un artista que m'agrada molt, aquesta versió de The End of the World de la Sharon Van Etten. Why does the sun go on shining? Why does the sea rush to shore? Don't they know it's the end of the world? 'Cause you don't love me anymore. Why do the birds... Temazo, no sé si Que compartiu. dramàtic ets. És que m'agrada molt aquesta cançó, l'hauria No, de molt molt bé. Ferrer, anem a la teva secció. Perfecte. Què fas? Avui m'ha d'ajudar a tots, perquè tinc aquí una mica... Tinc un bloc de notes i... Jo estic mirant la pantalla i no entenc res del que estic a punt de fer. Normal. Estic super... Tu has de fer tu mateix. T'ajudarem. Estava l'àvia ja amb molta son i he fet el que he pogut. Fiquem I ja t'ajudarem. Fiquem sintonia.
sigui, jo aquí tenia com una teoria i llavors la volia intentar comprovar. Llavors el que he fet és he agafat els 20 videoclips en català més escoltats l'any passat i després les 20 cançons que més han sonat per la ràdio en català l'any passat també, ¿vale? I llavors he fet aquí una comparació patillera per a veure què surt. Per començar, o sigui, la majoria d'artistes que surten, crec que ningú ha vingut a la guàrdia, vull dir, anem molt del pal, però no portem a ningú que de les 20 persones més escoltades a Catalunya, sí. Fa molta pena, però bueno, després també veus els grups i potser ja m'està... Hi ha un motiu darrere. Bueno, llavors comencem una mica de joc. Digueu-me quins creieu que són els 20 videoclips... Algun, fem com... Saps aquell... 2022, eh? 2022, els videoclips més vistos. Tinc 20, a veure si encerteu algun, com a mínim. Tu ja ho has mirat tot, no pots jugar. L'he mirat ja. En català. Lil Dami, la del supermercat. Anava a dir aquesta, Topo. tio. Clar, Anava a dir aquesta, Vamos. tio. Això és Topo. No, clar. Això és Topo. Tinc idea que no sé. Espera. És que és tan guai, tia. No, guai, no, és que se't mira això i dic en plan... No entenc sé res. si és Vale, Lil Dami és la 1. Digue'm grups, que ara estic com molt espera. Digue'm grups. Heu de pensar és que jo coses diria els menys... videoclips que a mi m'agraden, no? Clar, clar. Clar. En català, eh? Algun En de, llengua catalana. de Tiets, no? Algun És de veritat, 30 és Ufam. veritat. De Tiets hi ha Clar. la número 10, de l'1 al què? Vale. 30 Ufam no hi ha cap. No? Clar, són vídeos, que clar, Spotify no donen les dades. A mi m'hagués molat Spotify. Doneu-me més cosetes, tenim paraules. Lil Dami... Doctor Prats va treure Yes. disc. Alguna... Bueno, Espanya. Jo tenim 2, Panya la número 7 i Oques Grasses. Grauer. Però és que Ocas no va treure res, no? Oques Grasses no va treure res l'any passat. No sé, els Catarres van treure... Catarres, hi ha una al número 15, sí, Catarres. I tot l'altre, Ho què és? esteu fent tan bé, sí, estic sí. al·lucinant. La número 2 és un... El Nil Moliner? No, pistes. El segon, top Sí, 2 pistes, és... sisplau. Top 2 és, jo crec que la persona que fa més repelús de la indústria catalana. Bus. Musical. Bus, efectivament. La Hagués molat tant com m'hagués comentat i com noms. No sé com pensa el Ferrer, sé que era bo. 3, 4, 5 i 6 és un grup infantil. O sigui, no, aquesta no la sabreu. El pot petit. El pot petit. Clar, bueno, O sigui, clar, molt no hi pot pensàvem. petit, Clar, accés a pot clar. petit. Després Bueno, clar, un rapero que es diu CH, que jo no ho havia escoltat mai. Oh, no sé qui és. Rosalén i Sira Pérez, que cantant en català, Rosalén, molt de cringe, l'he escoltat i em feia una mica rap. Això és de la Marató, això? No, però podria ser. Ah, vale. O sigui, és una bona marató. Les mateixes vibes que la marató. 100%. Antònia Font, que m'ha sorprès que estigués aquí. Ah, clar. Número 11. Dorian Issú, Aliz, Pot Petit, Vaya Vaya està. Dorian i Su en català. Sí, Dorian Issú en català, universal. No, t'ho recomano, de veritat. No, tampoc pensava fer clic. I tanca la llista Joan Dausà. Bueno, conclusió d'això. Aquest l'anava a dir. Sí, ara. Llavors, de 20 hi ha 5 infantils, 2 com he ficat pop urbano, 5 així que he ficat perroflautas, una mica per fer un paraigua cutre, 2 de rap, 1 de pop folk, 2 de indie i 4 de pop. I de... Perdona, un segon. I la Liv també. Sí, la Liv. Sí. Ah, veus? Què passa, nen? Tema Et ral. reconec. I després he mirat com de tema de segells i hi ha una mica de tot. Hi ha una mica de Halley, Música Global, Sony, Primavera, Loop, Warner, o sigui, hi ha una mica de tot. Llavors ara vaig a cançons radiades i aquí Lil Dami guanya. Llavors aquí hi ha Lil Dami, Doctor Prats, Els Catarres, Joan Dausà, Els Catarres, Saxeni, Roger Pedrós, que no coneixen a casa seva, jo crec que Roger Pedrós no sé qui és. Què Roger Pedrós? Bueno, no sé. Com canta? No. Segurament bé. No, a veure, això segur. Sí. Jo crec que el nom no ajuda, no? No, gens. Doctor Té pinta com de Prats... cim, de muntanya, una miqueta. Hem pujat el Pedrós, avui. Exacte, oi que sí? Jo m'ho creuria. Molt gràcies, No molta em muntanya sé la mola, llavors Molta és com, muntanya no clar, he jo... treballat. Si em treus de la mola, jo tot m'ho crec i ja està. A tu muntanya és el dilluns, quan vas a treballar, Exacte, és jo la muntanya. per mi, sí. Seguim amb Roger Pedrós, Doctor Prats, Blau Mut, fan música encara, m'ha sorprès molt. Buos, Oques Grasses, Sara Roy, Edu Esteve, que és d'Eufòria, Tiets, Miqui Núñez, i t'acabant Buos, Oques Grasses, Su, amb Tant de Bo, que va sortir l'any passat, Tant de Bo, bueno, fa 24 anys que encara la fiquen, i la pegatina en català. Diràs això que estàs com en bucle dient com No, els no, mateix, tres sí, mateixos igual grups de i fent cap. com... I a Llavors- més, moltíssimes ties, veig? Sí, un accés. Un accés. A mi m'agòbia veure tanta noia junta, la veritat. Uau. Llavors, hi ha 2 cançons de 20 de pop urbano, entre cometes, 13 de pop i 5 de perroflauta. O sigui, tot és pop. I després de segells hi ha 9 de Halley, 6 de música global, després Promo Arts, Pick Up, un 98 i Loop. Una pregunta. O sigui, aquí és abús de segells, a part, a l'altre hi ha bastants independents, tipus el Vaya Valle o el CH, aquí independents no hi ha cap, a la ràdio, i és com 15 de Halley i música global i després rasquen una mica la resta de segells. Ferrer, quins són els 5 perroflaques determinats que són... Bona pregunta. Doctor Prats, Els Catarres, Oques, A veure... Buos... Vinga, perfecte. Has dit No, tots, Catarres no, Catarres pop. Ah, bueno.
No sé, M'ha sorprès que tu diguis que t'arres perrofla. Sí, no sé. No Jo sé. ho ficaria tot dintre el mateix sac. No sé. Jo sí també, però Digue-li que com tu vulguis. diguis m'ha sorprès. Llavors, jo el meló que vull obrir és... O sigui, de per si ja les 20 cançons més escoltades a Catalunya ens poden agradar o més o menys, això ja és a gustos. Però és que les 20 radiades són 13, 15, podríem dir, de pop, i 5 d'aquest rotllo xiporroflauta, que també acaba sent pop, de segells totes molt similars... No, a mi fa molta mandra. O sigui, la cosa és mandra, és que no fa ni ràbia, ni... és que és com mandra al pal. Per què estem ficant a la ràdio coses que a la gent potser no li interessen, o estem com... Per mi és com maleducant o no ensenyar-li la diversitat que hi ha a Catalunya, superguapa de música, i l'estem com atontant una mica, no sé. Un programa més, Ferrer contra la indústria catalana. Sí. No, Som però molt això està bé pesats. dir-ho. No, sí, tant. Està bé Cada dir-ho. programa... Mentre ho faci jo, no? La seva secció és aquesta. Mentre ho faci jo. Exacte. No sé què opineu, o sigui, és que fa molta mandra. Com ho veieu vosaltres a dintre? Bueno, jo crec que són necessàries alternatives, no com vosaltres, com La Guàrdia. O sigui, és a dir... Per això estem aquí donant... Ha sigut un piropo. No, ho dic en sèrio. Al final són interessos, entenc, que hi ha darrere, però no per això poden haver-hi doncs, altres circuits i altres alternatives. Llavors, la cosa és que es pugui apostar més cada cop. O sigui, seguirà existint, Ja. vull dir, aquesta línia, és el que crec, no? Vull dir que hi ha una tendència, però almenys bueno, crear alguna cosa a contracorrent sempre és necessari. La gent es queixa això, que la música en català és una merda o coses així, però clar, després si hi ha opcions que són guais i no li donen l'oportunitat de l'exposició pública, llavors és com que la gent no plori tant o que més s'informi una mica i... Però clar, Bueno, sobretot el problema és que crees estereotip, Clar. no? I Sí. llavors O sigui, la et música en quedes... català és com tancat. la música que sona a festes majors, per dir el que s'entén una miqueta, no? Sí. Aquesta ràdio, en concret. no està tota la ràdio, això no és a cap ràdio en concret. Bueno, sí, clar, però vull dir que fas tota una Catalunya... llista, Sí, vull dir, sí. en plan, com que al final el que està en aquesta llista són gent, Ja, però grups jo que toquen surto- a festes majors. Però jo Punt. surto a festa i hi ha moltes altres opcions també, vull dir, és que... Sí, tant. Ja. Però sí que sembla que al final la música en català és això, no? La música en Exacte. català és aquest tipus de música i no. Canet Rock. Hi ha una cosa que em fa molta ràbia que me passa, és que, no sé si us passa a vosaltres, que a Spotify, escoltant, si quan escoltar música en català, que no és aquests estils que has dit d'aquestes, vull dir, els diferents estils que puc escoltar jo, només me relaciona música en Sí, català. t'acaba portant allà. I no per estil, o sigui, no és com si escolto, que sé, una Total. cançó de hardcore en català, no me du un altre grup hardcore d'Irlanda, en base de saps? tiets. Exacte, Sí, sí. me du una altra cançó en català, és com, tio, per què aquest hack tan raro que aquí es pot dir amb l'idioma, saps? Però això és com, o sigui, és com la música feta per dones, la música feta en català, en plan, com són com etiquetes gegantines ja. que no tenen cap tipus de lupa. Sí, és perquè Spotify no li importa i engloba ja. tot en un mateix gènere. O sigui, és perquè no prou gent escoltem música en català com perquè els importi prou com per fer-ho bé. No, clar. Sí, la llista d'indicat, o sigui, té poc... Cat ho té perquè li toca, però d'indie té poc, perquè hi ha cada barreja allà que fiquen unes cançons que... Indie, bueno, l'indie ja sabem que és una cosa que ja podríem parlar molt de rato, però cançons que no són zero indie i Cat perquè quasi els obliguen, però és que no... Però perquè Catalunya en si mateixa és Sí, indie. Catalunya En penes petitetes. Tot el que és en català ja és Linda, indicat. Linda. Clar, és alternativitat a l'idioma. Clar, jo crec que el problema és més que només n'hi ha una, no? sí, Llavors, sí. al final és anar a buscar la diversificació, Total. no? I, bueno, i veure que hi ha un panorama i unes escenes molt més variades, interessants, i que realment el que passa a peu de carrer, a concerts, no va tan lligat amb els mitjans, segurament. Però podem ser optimistes, no? Ah, sí? Hòstia. A veure, com, No, com podem ser optimistes, Jo crec sisplau? que sí que podem ser optimistes. Jo Ven-m'ho, crec que perquè jo sí. estic molt trist. Bueno, és que estem molt contents començant pel propi segell, vull dir, amb Indian Runners i com està plantejant les coses. Crec que fa uns anys no s'imaginaven on estan avui en dia. És un exemple, no? O que torno a vosaltres tenint aquest podcast, a BTV, gent jove, fent ràdio i parlant de música més alternativa. Jo crec que és bueno, de debò que tinc un punt d'esperança. Sí, No dins del mainstream. Vull dir, el mainstream sempre ha sigut no? Un circuit dominant. Sempre hi haurà un circuit dominant. La cosa és que les alternatives tinguin altres altaveus. Perquè potser no seran el mainstream. Però és que a part de dominant, o sigui, és que el mainstream, jo que sé, Antònia Font o Zo han fet Sant Jordis, vull dir, es pot considerar mainstream, però la cosa és que la ràdio per mi és com pop, com per atontar-te una mica, com pop molt fàcil, com amb lletres molt... que em sembla molt bé, que es pot escoltar, però vull dir, hi ha moltes més opcions que a part de ser mainstream o no mainstream també et poden ajudar a entendre molt més el que implica compartir música amb la penya, que et pot donar ràbia, et pot donar alegria, et pot donar pena, et pot donar... Però clar, un pop de, jo què sé, a poc, supermercat, animals, no sé, són...
No sé. Però és que per mi això no és com únicament en català, en plan, jo fico els contes principals i tampoc m'interessa el que escolto. Ah, no, clar, En plan, com jo... A mi és que en general la ràdio, no sé si Radio 3, i a vegades es fa mandra també, no em dóna res que em vingui de gust escoltar. Saps? No, No escolto totalment. la ràdio, literalment escolto per res. Clar. Van a buscar la música més que englobi a més gent possible, Clar. o sigui, més mainstream possible, Exacte. perquè més gent els escolti. Però més que englobi, que menys gent es pugui queixar. És com Clar. menjar del McDonald's una mica, vull dir, com menjar així barat o... Exacte, és exactament com el McDonald's. literalment Sí. Bueno, no fast sé. food. Bueno, Perdona per la bajona. No, però suposo també que al final als mitjans els hi és molt útil tenir aquest coixí d'artistes. És a dir, que també si volguessis començar a buscar alternatives has de fer investigació, no? Vull dir, has de dedicar temps a dir, doncs anem a punxar més grups. Pues ja només per això ja t'has d'arriscar una miqueta més. Que directament ni se qüestionen el que posen, Clar. no? Vull dir que el que arriba és el que posen i ja Bueno, està. Jo entenc que hi ha tot una... I l'entramat de negocis i darrere. tinc això, trobo això i ja està. Vull dir, Clar. crec que és... Sí, i bueno, que hi ha una part de professional de que segurament això ja tenen tancats molts interessos i els és més fàcil punxar uns grups que uns altres. Per això heu d'anar a l'Helio a escoltar grups emergents. Ah, jo anava a emborratxar-me, l'Èlia, només. Per O això fer no les dues d'anar. coses. Exacte, Sí, alhora. primer una i clar, després clar. l'altra. No, i tot això ho vaig pensar perquè realment en Gerador, per tancar ja, és un grup que podria sonar molt fàcilment per la ràdio, perquè feu una música que és bastant agradable, és això. No és una música mega... Agradable d'escoltar. No, clar, no és jo, vull dir, jo entenc que això, diguin, fa mandra ficar això perquè et fot la tralla, però és que Àngela és música chill, amb lletres guais, és tot molt fàcil perquè puguis sonar a ràdios, i no passarà perquè no donem permès, però... Clar, el que passa que el format ràdio, jo interpreto que són un seguit de característiques i per començar les nostres cançons la mitja és bastant llarga, o sigui, duren 5 minuts, 4 minuts... Menys feina ja per ells, realment, ja està. Vull dir que ja només per això, diguéssim que no entra dins potser el format ràdio, que segurament són 2 minuts o 3 com a molt, per començar, no? I després a nivell enèrgic, nosaltres el que has dit abans, que és com molt progressiu tot, comença molt suau, acaba molt... No, crec que no és tan habitual, potser... Ara, dit això, si algú vol posar a la ràdio, des d'aquí, que mos posi Bueno, a la ràdio. ICAT ens estem estan acollint encantats. molt bé, ICAT la m'ho han veritat. posat i Hem estem sonat molt uns quants contents, cops i això s'agraeix molt. I que s'ho curren. Ven els experts, no? Sí? Uns grandes, la veritat. Sí. Bueno, sí, Delicatessen ens han punxat, Independent, Soundhunter... Bueno, és que... Gent gran. Casa d'acollida. Sí. Molt bé, cançó per tancar, Ferrer? Hosti... T'has oblidat, eh? No, me'n recordo. L'artista és Lucillon, no sé com es pronuncia, i mola, té un disc fa molt poc, i la cançó es diu, és l'última del disc, i es diu Hoy no quiero darte flores, i m'agrada molt, la tinc en bucles, crec que és la cançó que més he escoltat aquest mes. Hoy no quiero darte flores, mi amor. Quiero ser sincera con esa canción. Que la escuches cuando no esté junto a ti, para que pueda estar cerca aún así. No es gran cosa mi voz, no sé si podrás entenderla, pero esa melodía pone las palabras a la distancia y nos separará. Cuando me tenga que ir, cuando ya no esté aquí, quiero que escuches esta canción y te acuerdes de mí. No quiero desaparecer, aunque de por vida me pierdas. T'ho compro, però jo l'escoltaria sencera. Bueno, en algun moment hem de baixar. Ja, se m'ha oblidat completament que està mal. No, hem fet un minut, que és el que diem que les fiquem, Vale, així fantàstic. pausa per la música, i passem a la secció de l'Alexandra. Què faràs? Comentar looks i hechos dels Grammy. Eso, Vale. eso. Que m'agrada Grammys. molt, que és crítica famosos. Genial. Molt bé, doncs li fotem. Quan vulguis. Vale, per això, comentarem conjuntets dels Grammys, que quasi sempre fa tothom molt malament, i ja fa gràcia. Sobretot seran coses dolentes, algun bo també direm, No, però no. sobretot dolents, una miqueta. Per què ho fan tan malament? Jo sempre penso, per què es facin tan malament els dies importants? Perquè, mira, jo crec que hi ha diversos motius. Un, perquè el que vindria a ser la mirada hortera
Ja. impera a nivell mundial. 2, perquè hi ha artistes que es pensen que saben de moda i diuen que no volen professionals que els vesteixin, sinó que jo ho faré ells mateixos. Dius, amore, error. Tu tens la música, et ves a lo teu, saps? I alguns ni la música, alguns s'haurien de quedar a casa. Sí, però això ja no ho junts. O sigui, jo només demano que cadascú el seu sector. I 3, perquè en general la gent té molt mal gust. Llavors, començarem... O sigui, clar, us convido a que agafeu tots el Google mentre fem aquesta secció, perquè podeu anar comentant. Si esteu conduint amb el cotxe, també agafeu el Google. Pareu a l'Arsenio, feu en un moment, que tampoc us costa tant. Sí, tan optimista, Àlex. Bueno, els podem descriure, si no? Escolta'm, ho faràs tu, Àngela, què et sembla? Aquí tenim un llacet de color. Tu no. No, jo no. Jo no sé prendes de roba. Ja, aprèn una mica avui. Prendes de roba, sí, quina És una classe passada. de Quina Xavi. passada, Àlex, senyor. porfa. Vale, comencem amb la Taylor Swift, que per mi és de les cantants pitjor baixeixen del món Més mundial. horteres, no? O sigui, és que no entenc com algú pot baixar tan malament, a part tampoc es maquilla gens bé, té molts diners, no té cap sentit, o sigui, amb lo bona que es fent cançons, no sé per què li costa tant tot l'altre. Arracades molt lletges, no? Bueno, tot. Hi ha un punt de mandra, no? Tu creus? Fica tots els esforços en la És que hi música. ha esforç aquí, o sigui, s'han passat temps. O sigui, tu pensa que per agafar un look et proves molts. Ah, sí? I, clar, Jo no treballo així. Jo faig així. no, bueno, els artistes. Tu vas amb xandall de la Flamingos, pues vale, però els altres, la gent normal, igualment per estar en No, una... això no és la gent normal, és la Taylor Exacte. Swift. Pues estem parlant. imagina't encara més. O sigui, a una alfombra vermella, catifa vermella, simplement tu estàs, no sé, potser proves 15 vestits i agafes el que més t'agrada i agafes aquest. Amore, sisplau. Bueno, és molt de 18, no? És que és de promoció, t'ho juro, és de graduació de 18 anys, de My Sweet Però- 16, Exacte. saps? MTV La Awards. Jo he de no? confessar que és maco. O sigui, a mi em recorda com a la nit, Tu t'ho no? posaries? Clar, jo crec que va fer el càlcul en plan Midnight, àlbum, no sé què, saps? Els Sí, seus cançons. l'univers, ok. estrella. Roberto Cavalli. Perquè ens pots explicar quin problema hi ha? Perquè a mi també m'agrada. No, és que... Jo vull saber... No facis cas. No parla. No, però com que ell ha dit que li agrada, llavors he sentit amb la potestat de dir A mi vale, no- ho puc dir, no Els passa res. blaus, A mi m'ha donat no? vibe d'Imaginarium. No sé per Aviam. què em porta l'Imaginarium, aquest. Són bons records. Sí, Són bons m'agrada records. moltíssim. No sé per què m'ha arribat l'Imaginarium. Jo el trobo una cosa espantosa. Trobo que no l'afavoreix en cap moment, que aquestes arracades són un pecat de Déu, amb aquestes coses tan grans, amb tots els brillants que porta el vestit, una cua, que és com és com típica tenda de roba del Shein, que estàs en qualsevol barri. Bueno, i de Porta- sirena, no? Una mica sirena. H2O. Però mal, saps? Àngel de so, Unes- espectacular. Ara estic Si les pensant... veieu, són unes ungles gegantines, un anellot gegantí, un crop top que segur que porta com les típiques fundes de biquini, com, saps, que porten perquè no s'es el biquini, és que segur que el vestit porta això, saps? Bueno, i la cara aquesta de porcellana, és que crec que no haurien... No ens és que Sí, a mi el que em crea No hauré ni d'aguantar. molta tensió és com que de cop li veiem el tronc, no? La panxa. O La sigui, panxa, però sí, és- sí. podria perfectament el vestit anar tot sencer. Anar tot sencer. I que sí. Sí, sí. però clar, és que aquí hi ha una A més, intenció. així des de lluny. Hi ha una és com- intenció. És raro, per com Un Hi ha una tros de intenció carn i la intenció allà. no és... O sigui, la intenció pot estar molt bé, però el No, que vindria a ser factuar-ho no. Quina nota? Fica-li nota, sisplau. És que no la puc ni aprovar, tio. No, O sigui, és que li ficaré un no. 4,5 perquè ho he intentat, Perquè et cau bé la Perquè Taylor, és no? Taylor Swift i... Perquè és la teva ídola. No, tampoc, No? Ah, vale, no, vale. no. Hauria de vestir molt millor perquè fos la meva ídola. No, jo el Ho que trobo crec una que és barbaritat. a més del vestit, el cabell, no? També, que El cabell, sempre el porta i igual. unes arracades que li amb mitja cara, i aquesta cua... Ja que ens animem a dir coses. Vinga, digueu, Àngela, que ningú et pari. Bueno, continuem. Oh, oh, Harry oh. Styles. Cirque du Soleil, jo vaig dient Impulse, vale? Per la gent que està a la ràdio, comento el primer look de la catifa vermella, no el de l'actuació. És un món... O sigui... Ho trobo, Bufón de la corte, no? ho trobo Sí, la cosa és més tot és un avorridíssima bufón. del món, perquè és que dius, mira, porta això per primera vegada, ok, però és que porta, què, 5 anys vestint així? És una funda de sofà. És un coixí, és un... Bueno, és que no són És un brillantetes coixí molt Swarovski. sexy, O com per això. la Brillantetes textureta dels Swarovski. busos, dels seins dels busos. Sí. És veritat. Porta aquest entramat, eh? Però busos en plan com... de poble, saps? En plan com que van de poble en poble una Molt miqueta. gastat, molt gastat. Bueno, és al un final interurbano. És Exacte. ensenyar tatus, no? Aquest vestit. Sí, Aquest. No, aquest senyor que està fent durant 10 anys que porta, o sigui, no sé quants, Voler una follar. suda, és fer queerbaiting. Ah, És dir, mireu, veritat, sóc sí. heterosexual, però faig veure que sóc gay. I va amb aquests looks, i és en plan, amore, sisplau. Avorridíssim, o sigui, és que és com el de sempre, és que espantós. Héctor Bellerín. L'Héctor Bellerín aprèn de Harry D'aquesta Styles. persona, És que sí. ni Bellerín va així. No, És que clar, ni aprèn, Bellerín. no està al nivell. O sigui, encara. No, no crec, ja, no però crec. Bellerín Està fa, segona. fa de deconstruït, no fa queerbaiting, Ah, saps? vale. Ok, Ell ok. també, però... O sigui, Aquest ha anat un pas més. mateixa saca, però almenys Bellerín ho fent els seus, però aquest ho fa Aquest tothom. té encara saps? menys Bellerín valor. està primer i ell va estar fent el postdoctoratge. Àlex, Ja, em diuen ja, pel ja. pinganillo que fiquis a l'ordinador al costat del ferrer, perquè així per càmera així Bueno. el veiem, saps? Jo el que crec un altre cop Sí, és... després fas TikToks. És raríssim que a ràdio estiguem comentant Grammy. Bueno,
Molt bé, molt bé. És que hi ha com mandra, no? Hi ha com... Mandra, hi ha molta mandra. Hi Ficar ha molta mandra. mandra. Hi ha literalment mandra, sí. Oh, damn! La Liso. M'encanta. Aviam, a mi la Liso Brutal, m'ha agradat brutal. moltíssim, No veig perquè res, però- és una tia que sempre... No, vull dir, veig una cara Però només. així. No? Bueno, hi ha com Ara, tota és que hi ha dues- una estructura. És un volcà. Que algú És un- descrigui, jo no sé descriure. Vale, volcà, és un una volcà. capa Bueno, i una vulva, és una també. capa gegantina, com d'en flors i de més. A mi em recorda com molt algú com que podria ser... Spy Kids, a mi m'ha proposat La Spy Virgen Kids. Maria d'una processió, Sí, sí, sí. saps? La Liso sempre va increïble vestida. Va de Dolce Gabbana. Vale? Llavors, Però això aquesta t'agrada, capa, tu, Ale? a mi m'agrada Això molt. sí, A mi eh? m'encanta Això això. sí. Això sí. El que passa que no m'agrada la... Espera. Acabo de pillar el criteri. Això és la capa i després feia pum amb la capa i tenia un vestit increïble. Anava a vale, dir, com vale. aguantes això tota la nit? Clar, clar, clar. Aquest vestit m'agrada. Ara Ara millor, ara millor. millor. Sincerament, jo veig molt de... O sigui... Flamenquilla, del cop i volta. Una vedette, una vedette. No. Jo veig sí, un volcà. Vols un cony, un cony. Ah, tu veus Si coll. vols una vagina, bueno, escolta, Sí, perquè està molt aquí és bé. com surt el clítoris. Sí, podria ser. Assoma, molt bé. Sí, sí. L'única crítica que tinc per la Liso és que no pots vestir de Dolce Gabbana. Dolce Gabbana són dos pijoteres italians misògens, homòfobs i racistes i gordofòbics. I és com, amor, és que justament tu crec que no hauries d'estar perpetuant això, Han saps? fet bingo, eh? Irònicament, ho porta Clar, irònicament. És com que jo crec que estan fent un rebranding Dolce Gabbana i l'hauran pagat molts diners a aquesta noia perquè es fiqui això, perquè Això segur. no ho entenc, no ho entenc. Però com la majoria de dissenyadors. Tots són pijos. No, però Dolce Gabbana, en plan, racistes, Dolce Gabbana no? ha fet comentaris molt potjos, en plan, com Vale. comentar a publicacions de la Xena Gómez, en plan, quina tia més fea, estàs gorda, Ah, saps? això, Sí, Dolce sí. Gabbana. Sí, sí, sí. Dolce o Gabbana? No. Els dos, jo crec que els dos. Jo crec que Dolce deu ser més nazi que Gabbana, mira que et dic pel nom, saps? Dolce. I són gent molt espantosa. També és gent que li va dir que els va dir les Kardashian que són la família més cutre i més hortera de no sé què, no sé quantos. Que tenen raó. Sens dubte. Però fa 2 dies es va vestir per la Ah. boda de la Courtney. Vull dir que tot és qüestió de branding, però, bueno... Capitalisme. A mi m'agrada molt tot el que porta la Liso, simplement no crec que sigui la marca acertada. Fantàstic. Continuem. El Tour de Dona m'està deixant continuar. Vale, Olivia Rodrigo. Va normal. Va normal. Què passa? Primer va A mi m'agrada, però m'avorreix. Home, és que està zero currat, És no? un vestit de Aquest sí que és miu-miu. d'últim moment. Graduació de la uni, És un no? vestit... Ostres. Ai, ni això. És un vestit... Jo m'ho faria per sopar. O sigui, és un vestit de miu-miu. Per sopar un dimarts. Però és Et dic com... un dijous per les transparències. saps? Clar, però Dimarts potser és més juga... tolerants. O sigui, juga amb transparències, però no del tot. Jo crec Ah, que ara ho s'hauria has dit. com d'haver arriscat, no?, amb Ja, transparència. també. Atrévete, Ai, ai, Olivia. És que m'estàs creient també. És que és com, tia, si vas transparent, ves Clar. transparent, fota't algú divertit sota. A més, justament Miu Miu, que té una línia de roba interior xulíssima, que té també aquesta col·lecció meravellosa, doncs no es fot un culot del Calcedonia. Carinyo, no. S'hauria de No. posar el mono de Harry Styles per sota. Per sota. Així puc jugar net. Estàs creant, estàs creant. pitxi Dolce Gabbana. És una tia que jo crec que està intentant seguir aquesta goth estètic que hi ha ara en les ties i tal, que Sí, em sembla perquè és com increïble. vampires, no? Exacte, que sembla increïble, en plan, com tinc cara que Sabrina. tinc problemes al Jo pàncreas, pensava en estic Sabrina. superdins No d'això. volia dir-ho perquè estic fent referències cutres totes. Perquè què porta de bambes, vinga, de sabates. calçat? No sé Unes si Adidas. No es veu. No, es veu. Perquè anava a pensar aquí unes botes, Amb les saps? xules, Quedaria unes guai. plataformes aquestes Clar. divertides. És com un arbre que té arrels. Sí, sí, està totalment avorrida. Podia haver sigut un look molt xulo, mal executat. I a més després la... És Crepúsculo, personatge secundari dels dolents vampirs. Bueno, és que també el I pentinat, això, un altre, Els volturis vestien molt millor que l'Olivia Rodrigo. un altre cop el pentinat, no? De sempre. És avorrit. O sigui, és una cosa avorrida. Llavors, amb carinyo, crec que pots fer molt millor, saps? Ja Aprovada o tampoc? està. No, sí, aquesta l'aprovo, però li fico un 5 i mig Vale. per avorriment. Maneskin. Hòstia, cada cop més difícil, eh? Com de Gucci, T'has fet sempre. joc difícil. Estic de borrós, no? Bueno, com de Gucci que van sempre, ok. Em semblen divertits perquè sempre fan coses divertides, em bastant divertidament. Hi ha un punt que ja m'està avorrint també, aquesta estètica no binària, que és com que la gent l'agafa tant que al final no me la... En plan com... Sí, segur? Fan K-pop, no? Estem jugant a això? No és estètica K-pop una mica així? No. No? Vale, m'ho he inventat. Bueno, no són tan divertits. Bueno, potser sí, no sé. No sé. crec. No, jo també estic miqueta família Volturis, en plan Bueno, crepúsculo. jo, com el de la dreta, veig rotllo Bowie, no? M'imagino que... A mi no em desagraden, eh? Per O sigui, no em exemple, desagraden gens. vestits. Simplement és com un... Sempre esteu fent el mateix. Ok. Sou en plan, no sé, girlfriend rockstar. Vale, estic dins, però... Com ochentero. Camila Cabello. Per lo malament que va ser normalment aquesta noia, no està tan malament. Vinga. No, podria ser molt pitjor. No m'agradaria... En plan, i també penso com... què serà Piropo el- mal, això, eh? No, Piropo molt mal. no. És cata i abraçadeta. L'única que t'ha agradat és perquè els altres cops ho fa fatal. I tampoc m'agrada tant. Podria fer molt pitjor, simplement això, és que ella vesteix molt malament normalment. Anaves a per ell i no has pogut atacar-la. Ara ho has dit. Vale, vale. Sí que és veritat que les sabates
Són espantoses, són unes plataformes espantoses És- de graduació. Profe de tango, jo dic. No salva ningú. Profe de tango? Buah, potser sí, Argentina, així, típica pel·lícula dolenta d'aquestes que era profe de tango, Jennifer López, Que típica. ensenya a banyar com el Harrison Ford, sí, vale, m'ho d'això. Mira, aquí tenim una altra foto que es veu millor. És que les sabates són una cosa tan avorrida. Ungles pintades molt de color feo. Ah, vale, no veia la part de dalt. És un sostén. Penses que anava sense res? No, però com una bluseta. No, és un sostén. Home, això ha arriscat una No mica, ho entenc. Sí, sí. Vull dir, això No crec que no entenc és el gaire. típic. Aviam, bueno, sí, el típic és, Sí, però... això és... Ah, vale, vale. Sí. Perdó. No, o sigui... No és lo típic en els mons on ens movem nosaltres. No, però- Bueno, l'alfombra vermella sí. Sí, vale. No puc dir El que passa que és catifa. curiós com el vestit et defineix la pose, perquè I m'agrada- a cada sí. foto ha de treure la cameta. Clar, s'ha tot molt... I De és xulo tango. també com Pel tall. aquesta cintureta que té aquí la faldilla. Ho trobo divertit, però les sabates són literalment espantoses. Volia rajar d'ella, perquè no està tan malament. Un o dos més? Sens dubte. Hòstia, aquest mata persones. Com es diu aquest Jake Harlow, o alguna cosa així, Mafiós. no? Aviam, amore, assassí. És una... O sigui, és que estàs fent amb aquests És un guants? Mata sicario, no? persones. És un sicario. Què estàs fent amb aquests guants? O sigui, què és el de You, de Netflix? Què estàs fent? Què estàs fent? O sigui, no té cap sentit. I jo penso, aquest senyor està enrotllat amb la Dua Lipa? Ah, sí? Es veu que sí? Es comenta. La Es Dua veu Lipa que no sí? té molt bon gust. Ella va ser molt bé, la Dua Lipa. No, L'has no, vista, la Dua amb els Lipa? homes que es cull, jo Ah, crec. sens dubte, Aaron Piper. Aaron que va Piper. ser Aaron una- Piper, bueno. El tema de desadmirar una persona per les parelles que es cull és un tema tan totxo. I jo, amb aquest, sí, jo mai tindria un nòvio que portés aquests guants. És que quina vergonya. És com d'hípica, no, l'estil? La hípica és de matacavalls, en tot cas. Domador de tigres, no? Sí, Domador de tigres molt pijo. de subnormal, és una miqueta el que diries. Doja Cat, per mi és guanyadora, Oh. és preciosa, sempre va A més, és increïble, una és la passada més aquesta divertida, és la més xula vestint. Sí, vaig veure unes fotos seves fa poc que va anar tota com a de vermell. Sí, no? Ai, és el veritat. de Chaparelli anava Crazy. tota Que sencera, heavy. de veritat Swarovski, vermella, és que Era molt guai. era més xula ella que el... Bueno, no diré això que el desfile, però és que és una reina, és Brutal. fantàstica, és la més atrevida, és la més divertida. Oh, és brutal, la veritat. Eh, Dani Martín? Sí, Omar Apollo. Ah, vale. Que ja està, és l'últim, t'ho juro. Hosti, Ah. aquest és M'agrada bastant molt heavy, no? perquè va com en T'agrada texanets, tranquil·lets, però és que el que no sabeu... Això t'agrada molt? Espera, No sí, entenc res. m'agrada molt. Va normal. Va normal, però... Omar Apollo, pel que no sabeu, és que això no és normal. O sigui, aquí vius que vas amb una jaqueteta de segona mà de la humana i uns texans. No, aquest tio va de Bottega Veneta, que ha fet una col·lecció com... No sé com explicar-vos-ho. Aquests texans no són texans, són pantalons de pell, que semblen texans. És molt divertit. Això és un trampantojo, eh? Suposo que és divertit si ho saps. Saps? Clar. O sigui, sí, clar, si és que va Bottega Veneta és increïble. Jo trobo magnífic. Això, o sigui, Com és s'ha que fet. t'agrada, Ai, eh? m'agrada moltíssim. Però les- També et dic que amb el Brapolo és que són molt poc, Ah, vale, o sigui. són molt poc No ets objectiva. Però les sabates les salves. No, no he vist. Ah, quan Semblen no vols mirar, no són mires, sabatilles, No, realment No són em sembla sabatilles, malament. no? No em sembla... No em sembla malament, la veritat. Però m'agrada molt com la que vagi d'aquests riures. Ja està, i Cardi B, l'última. Que simplement ha wow. Que en blau més guai. volgut donar show i ha donat show i em sembla molt bé que la gent doni show si ho executa bé i ja estic dins. Molt bé. Cançó per acabar, Àlex? Per fer la pilota als meus companys he ficat la María Escarmiento. Molt bé, que te piscazo. Mejores que ayer. Vinga. Sabes lo que quiero, pero no me lo das. Lloro por las noches y te das la vuelta. Parece imposible, pero va a llegar el invierno. Y ya ni siento nada de lo que te dije ayer. Era el momento. Hablo primero, pienso después. Busco maneras de ahogar el dolor. Pongo la tele y solo salgo yo. Si me quisieras sería peor. No me divierto, eres un gruñón. Pura tralla. I amb aquest temazo de María Escarmiento passem al concurs. Vale, última part del programa, no sé si sabeu com funciona, però són 6 preguntes, 6 coses que aneu junts, vale? I heu d'intentar aconseguir els màxims punts possibles Vale, en aquestes 6 proves, vale? perfecte. Llavors, primer és personatge famós o music quote, vale? Us diré una frase. M'heu de dir si l'ha dit Taylor Swift o Sara Carbonero, vale? Oh, uau. Recordeu qui era Sara Carbonero, veritat? Recordem qui era. Vale. La frase és: hi ha vida més enllà de voler sortir amb un jugador de futbol. Això és de Taylor Swift o de Sara Carbonero? Tan difícil aquesta, jo no sabria dir-la. La Taylor Swift amb un Crec que jugador de sí, futbol? Taylor Swift. Eh? Has dit un jugador de futbol, Taylor Swift? No, ni ho confirmo ni ho Endavant, desmenteixo. endavant. Ah, bueno, Vinga, no sé. Taylor Swift. Taylor Swift? Taylor Swift és Vale, correcte. vale, És correcte. vale. Primer punt per vosaltres.
Vale, segona pregunta, cultura musical. Qui actua a la mitja part de la Super Bowl, que serà aquest diumenge, o sigui, ja ho he sortit? Us dono 4 opcions. No sé. Tu no pots dir-ho. Tu no pots dir-ho, ja ho sé que ho saps. Com no sé? Us dono 4 opcions, vale? A, Beyoncé, B, Harry Styles, C, Rihanna, D, l'Areu Escampa. Podríem dir perfectament la 4 per fer... Seria brutal. És que vull dir Beyoncé, però no sé per què Rihanna, perquè ha de tornar, comeback. Harry Styles no, és que... Rihanna, m'ha xivat, Rihanna. Rihanna? Àlex, tio. Rihanna. Qui ho ha xivat? L'Àlex m'ha xivat? Molt bé, doncs punt per l'Àlex, també. És Rihanna, confirmem. Fa discarro ara? Brutal. O torna... No sé. Torna amb discarro. Perfecte. Torna en discazo, ja ha sigut mare fa poc, no? I tota la història. No, sí. Molta No, feina, Fa un parell d'anys, saber. potser. Un parell d'anys? Jo crec que fa 2 ja. Com passa el temps? Un parell d'anys. Any i mig. Un Jo parell crec que any i mig d'anys. el nen o 2 el té segur. Sí. Vale, tabú, Àngela, No li dic res. aquí tens una paraula, vale? Que l'hauràs de descriure sense poder dir les altres 3 que tens apuntades a baix, vale? A dalt hi ha una paraula, sí? I tu li has de descriure això sense dir cap de les altres 3 que estan apuntades aquí. I jo ho he d'endivinar, I tu ho has d'endivinar. Ja? 30 segons. Sí, bro. sí, sí. Mira el Sí. tempo. Sí? Ja? O no sé. Dale, dale. Sí, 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 dale, Ah, dale. vale, un senyor, terapeuta, Sí? pioner, molt famós, també no ens interessa gaire, però Freud? molt bé. Sí, correcte. La broma fàcil, no? Ei. Molt bé. Penso que la que he dit Freud, perquè... Vale, quarta pregunta. Toca... No hi ha res? Ai, la pregunta d'Oreja de Van Gogh. Sempre m'oblido la pregunta d'Oreja. Pregunta d'Oreja de Van Gogh. Quina cançó de l'Oreja de Van Gogh té com a títol Un dia de la setmana? Hosti, espera, és que jo l'he escoltat molt, l'Oreja de Van Gogh. Sí, Bateu. Bastante mazo. Que sí, Bastante que sí. mazo, I què? No sé. És només el dia de la setmana? Un dia de la setmana. És un sí. dia de setmana. No vull un dia, no és 20 de enero, és un Claro. dia de la setmana. Clar, clar. Lunes, martes, miércoles, jueves, viernes, sábado o domingo. Tio. Mítica lletra. I Tio, sí, us jo he explico de què escoltat va la molt. cançó? Sí, porfa. Mítica lletra. És la 10, cançó, la sí, lletra sí. més mítica No, de l'Oreja. correcte. La cançó va de l'atemptat. De Cataplum. D'un atemptat a un tren o un metro. No, és que... No va caure miércoles. Va caure en martes. No, és jueves, és jueves. Bueno, A veure, me la canteu. Època Leire. És que és cantar... Ah, vale. Jo no ho faré. És sentir-la. Però un dia són de roses i No, ja està. aquí us toca Ni cantar idea. és a vosaltres ara, vale? Ah, vale. Un dels dos ha de tararejar una Sí, ara cançó. L'Àngela canta millor, evidentment. Per lo que bueno, sigui. fàcil. Vale, fica't aquests auriculars. Crec que hauria... Massa fàcil cantar l'Àngela, no? I has de tararejar això que sona perquè... Van molt bé, porten 3 punts, Van bé. Vale. Tu tarareja. Parararara, Que fàcil, no? Ja la saps. No, si fico nerviós a ell. Bueno, puc anar ja. It's just what's the problem, baby. Tararejar, tararejar. T'ha ajudat Ah, molt. merda, que s'ha de tararejar. Vale. Bueno, una mica de trampa, però sí. Ula. L'anaves a encertar L'havies igual, pillat. no? Sí, L'anaves sí, a sí. encertar igual. Hòstia, clar que no és igual. Encertar igual. Vale, i última prova de totes és completar lletra, vale? Us fico un Si guanyeu, trosset d'una aneu cançó. primers. Uf, Si pressió. l'encerten, van Si fan primers. 5 punts, Pressió, Àngela, per Pues- favor. a veure si ho Vinga, encerten, Joan. no sé si és fàcil o no. Us fico Però un tenim trosset, temps. trosset de la cançó. Podem buscar... No? No, per buscar-ho no. I haureu de Podeu trucar a algú i completar, dir-li, ei. però us donaré 4 opcions si les necessiteu, vale? Vinga. És això. Un bon dia Uau. o pot ser una nit prop del mar. Vale, prop del mar, jo us puc donar 4 opcions si no les sabeu. Porfa, sí. Vale? Prop del mar, és a dir, lluny de Madrid. Prop del mar, vaig veure un peix petit. Sisplau. Prop del mar, M'agraden molt totes de moment. hi havia un camp florit o jo m'havia dormit. Home, la tercera, Joan. A la tercera. I a la tercera... Florit. Aquesta. Hi havia un camp florit? Escolta. Jo m'havia dur. Dorm! He de dir que Àngela dorm, Pensava perquè que era la broma fàcil. Clar, 100%. Et juro que aquesta no em Això vaig fem- adonar de la Que broma cabró. fins després. Molt ben Això ho jugat. fem aquí fem la broma Molt fàcil. ben jugat, molt ben jugat. El Jan sempre. Sí, em sap greu. T'encaixa Bueno, doncs molt 4 bé. punts heu fet, 4 punts que està bastant bé. bé. Està bé. Empates amb Mariola Blanco.
Està bé. I guanyen Hòlix, és duríssim que guanyin Hòlix, aquest joc. Eren tres, tenien més Perdona, més serveis. Joan. No, perdó, jo no sabia ni quina cançó era, no te preocupis. Molt bé, per acomiadar-vos ens acomiadarem amb una cançó que us heu recomanat vosaltres, que és Un dia de Juana Molina, i la ficarem al final. I moltes gràcies, Àngela i Joan, per haver vingut al Merci. A programa. vosaltres. Gràcies a vosaltres. Moltes gràcies. Us recordeu que ens podeu trobar aquí a BTV, també Spotify, iVoox i YouTube. Volem donar les gràcies als nostres... volem donar les gràcies a nostres equips d'això, al Bartu, i moltes gràcies a tothom per escoltar-nos, com sempre, molta música, i no baixeu la guàrdia!